Fluvià Òptics està preparant una gran estrena, la de la nova imatge corporativa al Cinema Olot, plantejada com una premiere. La cita és aquest proper dilluns a 9:15 del vespre. Anem fins a Fluvià Òptics, on es troba en Gerard Puigdemont, i veiem si ens poden avançar alguna cosa. Fluvià Òptics estrena una nova imatge i avui hem vingut fins aquí perquè Miquel ens expliqui com serà tot això. Miquel. Bueno, d'entrada ara no t'ho explicaré, perquè la idea seria que, aprofito que tothom que ens està mirant ara aquests moments, doncs a convidar el dilluns vinent, dia 17 de juny, a 9:15 del vespre al Cinema Olot, en què farem la inauguració. La inauguració d'aquesta nova imatge de Fluvià, sota el nom Posa't a la moda, posa't guapo, posa't guapa, posa't Fluvià. És una nova imatge, una imatge en què molta gent s'hi sentirà identificada, en què trobarem gent molt coneguda, gent que ens trobem pel carrer, familiars, amics, i això, doncs, repeteixo, emplaço a tothom, dilluns vinent, 17 de juny, 9:15 del vespre, obert a tothom, inauguració de la nova imatge de Fluvià Òptics. Doncs moltes gràcies, Miquel, no ens cansarem de repetir-ho, dilluns vinent, 9:00 del vespre, al Cinema Olot.